Bon dia! Avui el tema és la literatura des de 1975 fins als nostres dies. Com veieu, és un tema molt ampli, sí? Però intentarem tractar-lo sense que sigui un llistat de noms i d'obres, en la mesura del possible. Primer de tot, anem a veure el panorama general d'aquesta època, sí? Del 75 fins ara. Anem a veure les característiques dels autors, sí? Podem dir que la gran majoria són nascuts després de la Guerra Civil, alguns que no, naturalment, però per qüestions d'edat és evident que el que hauríem de posar de data de separació seria la Guerra Civil, i també podríem dir que la majoria comencen a escriure abans de 1975. No tots, naturalment, perquè com més ens apropem als nostres dies, doncs més varia aquestes dades, no? Sí que podem dir que la majoria d'aquests autors són autodidactes. Per què? Perquè l'escola catalana va estar perseguida durant molt de temps, la literatura catalana arraconada, sí, bandejada, i per tant van haver de crear-se la seva pròpia pedagogia literària, i podem dir finalment, per ser característiques d'aquests autors, que van viure uns temps difícils que no eren els de la guerra, naturalment, eren difícils, però que van ser temps en què el català es va normalitzar. El 75 es mor Franco, el 78 hi ha l'Estatut, la Constitució espanyola i l'Estatut de Catalunya, i el 83 apareix la llei de normalització lingüística. Per tant, aquests tres esdeveniments propicien que el català es normalitzi, i per tant la literatura anirà acompanyant aquesta normalització. D'aquests autors dels quals hem vist les seves característiques, podem buscar alguns trets comuns? Doncs difícilment, però en gran part podem dir que hi ha un rebuig a l'estètica realista i històrica que fins aleshores s'anava cultivant, sí? I que hi ha una explosió de la imaginació, la imaginació al poder. Es busca, hi ha una cerca de tècniques i innovacions literàries, sí? I el conte es posa a moda precisament per això, no? Perquè és un gènere que permet buscar nous camins a l'hora d'expressar-se literàriament, i on la imaginació és molt més factible, no? Quins canvis trobem? Doncs bé, hi ha un retorn dels exiliats que vivien fora. Això fa que aquests testimonis de la guerra aportin la seva visió, sí? Com per exemple Vicent Riera Llorca i Teresa Pàmies, un parell d'exemples. També hi ha autors del realisme històric que canvien el seu plantejament estètic, que havien cultivat fins aleshores, com Miquel Martí i Pol, també Porcel, i artistes d'altres disciplines o llengües que s'incorporen a la disciplina literària, o canviant de gènere, o passen del castellà al català, com per exemple Margarit i Formosa, no? Un parell d'exemples també. Dins d'aquest panorama general que estem intentant dibuixar des del 1975, hem de partir de la idea que hi ha uns mestres, hi ha uns referents, sí? Que són autors que ja tenen prestigi, però dels quals es recupera les seves obres per difondre-les i que serveixen de base, no? Com Mercè Rodoreda, Avel·lí Artí Janer, en Tísner, en Pere Calders i en Perucho, no? Aquests són els grans mestres i referents dels quals poden partir els nous autors a partir del 75, i alguns poetes que ja funcionaven, sí? Esdevenen clàssics, no? Brossa, Estellés, Teixidor, Llompart, Miquel Martí i Pol, naturalment, i Blai Bonet. Són petits exemples, no? De que aquests poetes passaran a formar part del cànon i base per als següents artistes.
D'acord, aleshores, si entrem pròpiament dins dels gèneres de la narrativa, la poesia i el teatre, partim per la narrativa, perquè és el gènere més cultivat durant aquesta època, i hem de fer una petita introducció explicant que hi ha uns problemes, no? Uns problemes que parteixen d'una manca de tradició, manca d'ensenyament de la llengua pròpia, com hem dit abans en el context general, i aquests problemes solventen cadascú a la seva manera, no? Cada autor, molts dels quals és a partir d'un procés autodidacta, però n'hi ha d'altres que busquen altres vies. Les novel·les serveixen com a rebel·lió, sí? Una rebel·lió de l'autor en contra del món, sí? Però que ve donat normalment per un fracàs final, no? Podria ser una metàfora del que va anar esdevenint en tot el passat, i hi ha com una petita transfiguració moral del país que es reflecteix en línies generals en les obres d'aquests autors a partir del 75. Hem d'entendre que no es pot o no s'hauria de poder englobar totes les obres i els autors dins del mateix calaix. Hem de tractar aquesta literatura a partir del 1975 com un conjunt de tendències individuals que se sumen les unes a les altres, cadascú amb les seves característiques. Sí que és veritat el que hem dit, que la majoria parteixen d'aquest allunyament de la realitat i de la història, però val la pena tenir en compte que no fora bo posar tothom dins del mateix sac. Bé, dins de la narrativa doncs hem fet un petit llistat amb autors representants de la narrativa a partir del 75. Naturalment n'hi ha molts més, però hem intentat procurar no deixar-nos els més importants, no? Per exemple, Teresa Pàmies és testimoni d'una realitat històrica que ella expressa amb una intenció de sacsejar el col·lectiu, sí? No només mostrar per mostrar els fets històrics. Obres seves són La memòria dels morts o La filla del pres, per exemple. Terenci Moix, no ens el podem deixar, és un revulsiu en tots els temes, sí? Temes i tècniques, la cultura pop, defensa sobretot la marginalitat, i es va fer famós el dia que va morir Marilyn. Montserrat Roig, que no només es va dedicar al periodisme, sinó també a la novel·la, i la seva obra destaca per els seus monòlegs interiors i per les seves tècniques psicoanalistes. Tenim, per exemple, Molta roba i poc sabó, Digues que m'estimes, un fotimer de contes que va escriure. Baltasar Porcel, que és un gran representant de la literatura balear i que del seu poble nadiu d'Andratx en va fer un mite, sí? I fa una gran metàfora de la condició humana, no? A partir de les seves obres. Tenim, per exemple, Els argonautes, com a exemple de la seva obra. Jesús Moncada, La Catalunya del Sud, sí? Expressa en les seves obres aquest món de maquinença sota el pantà i ens posa en contraposició el progrés i la història, no? I la tradició, que és el que passa normalment amb totes les ciutats, tots els pobles que queden enfonsats per un pantà. Tenim el Cafè de la Granota i Camí de Sirga, que són representants de la seva obra. També Jaume Cabré, sí? Jaume Cabré busca molt retratar contextos que són reals, sí, però amb homes que no troben el seu lloc al món. Va descriure molt bé i no es va allunyar tant d'aquesta realitat històrica, sí? Va descriure molt bé precisament una època molt dura. Tenim l'exemple amb les veus del Pamano, en un context de la Guerra Civil, i també tenim Maria Barbal,
que ens explica una crisi de la societat rural, sí? Ja més enllà d'aquesta contraposició que vèiem abans de Mequinensa, aquí la veiem entre el ruralisme i el capitalisme, sí? Que es presenta amb un caràcter molt feroç. Aquí el capitalisme és una gran crítica. Tenim Pedra Tortera com a exemple de la seva obra, Ramon Solsona, amb les seves sobreposicions de històries que van enllaçant-se unes amb les altres i que són d'una lectura difícil, amb aquest rerefons avantguardista que es va arrossegant amb molts d'aquests autors. Tenim Figures de calidoscopi, obra de Ramon Solsona. Quim Monzó, que és un dels grans exponents d'aquesta literatura del 75 fins ara, que ha sigut un dels autors més traduïts de tota la literatura catalana, que encara avui en dia continua cultivant èxit, tot i que en la seva vessant més periodística. S'ha dedicat sempre a la novel·la, al conte, al periodisme, i té una tècnica irònica que busca un rerefons psicològic, i d'obres podríem destacar El perquè de tot plegat o La magnitud de la tragèdia, per dir-ne dos, tot i que en podríem posar moltes més. Biel Mesquida, sí, no ens podem deixar, un autor que busca la innovació en contes i en novel·les. Tenim L'adolescent de Salt com a representant de la seva obra. I també, per acabar aquesta llista, podríem dir Vicenç Villatoro i Màrius Serra i molts més, naturalment. I, per què no, mencionar autors que, com hem dit abans de fer el llistat, continuaven publicant en el 75 i que avui en dia s'estan recuperant obres seves com Rodoreda, Campmany, Perucho o Pedrolo. Si bé hem vist la narrativa d'aquesta època, doncs ens toca parlar de la poesia, primer fent una petita introducció. I és que els autors que cultiven la poesia a partir del 75 es troben en un moment àlgid, perquè hi ha un increment de l'interès per la poesia, i aquest interès i aquest cultiu de la poesia ve de la mà de la tendència general narrativa, és a dir, hi ha un rebuig i oposició al realisme. Es recuperen models antics, en aquest cas es recupera models medievals i models del barroc i del renaixement, però tot i recuperar-se aquests models es fa de forma que s'enfoca cap a l'experimentalisme, una base de model antic sobre una plasmació experimental. Hi ha un rebuig a la tradició burgesa que venia ja d'anys enrere. Hi ha molta poesia cosmopolita i s'introdueix l'amor erotitzat dins de la poesia. Autors de la poesia des del 75 fins ara n'hi ha moltíssims, molts. Hem fet el mateix que amb la narrativa, n'hem buscat uns quants, les col·locarem aquí amb alguna de les seves característiques i una o dues obres seves, i intentarem entendre aquest conjunt d'autors com a sumes individuals, d'acord? Tenim Narcís Comadira, naturalment, que presenta un tema, el tema de la solitud, sí? L'home davant de la societat moderna, podríem catalogar-ho així. Tenim els seus passeigs pels bulevards ardents, amb Francesc Parcerissa, sí? Amb una poesia molt social, la filosofia hippie de l'estil dels anys 60, sí? Tenim l'edat d'or i la latitud dels cavalls. Pere Gimferrer és un dels exponents més importants de la poesia del 75 fins ara. És original, contrari al realisme, parla de la memòria, parla del temps, la identitat de l'home, sí?
Pere Gimferrer és exponent aquí, i tenim, per exemple, Els miralls i 3 poemes. Joan Vinyoli, amb temes com la passió amorosa, per l'amor, pel goig, sí, per la felicitat, aquest caràcter tan feliç, no?, que ens presenta. Tenim Domini màgic o Passeig d'aniversari, que són grans clàssics ja. Joan Oliver, és a dir, Pere IV, que critica completament la burgesia, i ens presenta temes absolutament durs com el dolor, l'enyorança, la soledat o la mort, no? A part del famós bestiari que entre la majoria d'aules, també tenim vacances pagades. Gabriel Ferrater, esplèndid, no?, què dir? En els seus temes veiem un realisme, sí, ja veiem que no tothom trenca amb aquest passat, sí, i el que busca Gabriel Ferrater és la literatura per si mateixa, no?, posar la literatura en el nivell de parlar de literatura. I tenim De nueces Pueris, que és un poemari seu. Després tenim el gran Vicent Andrés Estellés, sí, de la Catalunya Sud. Doncs Estellés és un personatge que ens explica el món quotidià a partir de vulgarismes, del goig, del dolor, posa la poesia al nivell de casa, al nivell de carrer, però molt cultivada. Tenim el llibre Meravelles i l'Hotel de París, per exemple. Miquel Martí i Pol, que seria l'autor més popular, segurament, i que va meditar molt sobre el sentit de la vida, segurament per les causes personals que el van portar a viure com va viure, i també fa una reflexió patriòtica, i segurament per això també és més popular, no? Tenim el seu poemari Estima la Marta, que és molt conegut i que també durant molt de temps va entrar a les aules. I en aquesta llista, l'últim, però no per això pitjor, és l'esplèndid Joan Brossa, que va agafar aquella cultura avantguardista, la va barrejar amb el nou experimentalisme de l'època, i Joan Brossa és el millor poeta de poesia visual que hem tingut, sí, segurament. Jocs semàntics, també va cultivar el sonet, sí, i podem trobar poemes seus, per exemple, en poesia rosa. No ens volem oblidar d'altres poetes i poetesses, com són Marta Pessarrodona, Feliu Formosa, Maria Mercè Marçal, Miquel Desclot, Miquel de Palol, Casasses, o fins i tot la recent Blanca Llum Vidal, que ja podríem incloure en aquest cànon de poetes del 75 fins ara. En el tram final d'aquest tema parlarem del teatre i de les editorials. Comentar que del teatre es viu una gran paradoxa. Per què? Doncs perquè sorgeix un èxit importantíssim de públic i de produccions. Es fa molt teatre, la gent va al teatre, es mou molt el tema del teatre, però hi ha poca producció nova, no? Aleshores, què podem trobar? Doncs trobem Maricel, Cyrano de Bergerac, La filla del mar, un seguit d'obres de teatre de molt bona qualitat, però poca producció nova. Autors destacats en l'àmbit del teatre, doncs n'hem posat 3, Benet i Jornet, naturalment, que és el més popular, Sergi Balbel i Jordi Galceran, que són dos autors que han intentat, en la mesura del possible, fer un teatre una mica diferent, més proper i amb un rerefons social, no? Pel que fa a les editorials, doncs comentar que el moviment editorial ha canviat molt des del 75 fins ara. El grup 62 és molt fort i ha anat absorbint editorials petites, i per tant tenim un grup editorial potent català, però això feia que
es quedés sense competències. I en els últims anys s'ha recuperat moltíssim les petites editorials, que són o han sigut sempre la nostra font d'identitat, i hi ha moltes petites editorials que estan cultivant molt seriosament la literatura catalana, que estan presentant autors catalans i autors estrangers amb traduccions extraordinàries, i són bàsicament el futur de la nostra literatura.